Càlculs en circuits elèctrics. Resistències connectades en sèrie. En aquest circuit tenim dos bombetes que seran els únics elements que oferiran resistència. La resistència que ofereix el cable, l'interruptor i la bateria el considerem negligible. Podríem connectar 3, 4, 5, totes les bombetes que vulguem en sèrie. Ara demostrarem com se fan els càlculs amb dos bombetes, però ho podem fer amb les bombetes que vulguem o els elements que tinguem a la nostra disposició, motors, timbres, etc. La intensitat que ix de la bateria i passa per les bombetes és la mateixa per a les dues bombetes. L'electró que entra per ací i surt per ací entrarà per la segona bombeta i sortirà per la segona. La intensitat és la mateixa per a les dues bombetes, però en canvi el voltatge que ofereix la pila, una part d'aquest voltatge se repartirà a la bombeta 1 i una altra part a la bombeta 2. Anem a veure-ho amb un símil hidràulic. Si l'aigua és el símil dels electrons, l'aigua està en la base d'ací baix, la bomba, la pila, és a dir, l'impuls acaba el dipòsit superior i la pressió de l'aigua del dipòsit superior que ix del dipòsit se repartirà una part per a la turbina primera, per a la primera turbina, i una altra part d'esta pressió que ix d'ací dalt se reparteix per a la segona turbina. És a dir, podríem dir que la pressió total és igual a la pressió que se reparteix per a la primera turbina per a fer-la girar, més la pressió que li repartim a la segona turbina per a fer-la girar. En canvi, l'aigua, la quantitat d'aigua, la intensitat que surt d'ací dalt, és la mateixa per a la primera turbina que per a la segona. Amb el simulador de PET Simulators hem creat un circuit en sèrie i veurem aquests paràmetres. En aquest circuit ho veurem millor. Tenim la bateria, els electrons ixen del bord negatiu en sentit real de circulació. En sentit convencional és al revés i ho podem canviar d'ací si voleu. Aquest és el sentit convencional. Tornem al real. Els electrons passaran per un interruptor que ara està obert i s'interrompeix la circulació, ara està tancat i continua la circulació, entren a la primera bombeta, ixen de la primera bombeta i entren a la segona bombeta i ixen de la segona bombeta. Per tant, la intensitat que circula per tot el circuit és la mateixa. Anem a mesurar-la amb l'amperímetre. L'agafem d'ací, l'arrosseguem i enfoquem l'amperímetre a l'entrada de la primera bombeta, 0,75 amperes. A l'eixida, 0,75 i a l'eixida de l'altra, 0,75. Per tot el circuit circula la mateixa intensitat, 0,75. Anem a agafar ara el voltímetre per a mesurar els volts i fixem el voltímetre a l'entrada de la primera bombeta i a l'eixida de la segona. O fem-lo d'una altra forma, a l'entrada de la primera bombeta i a l'eixida de la segona. Veiem que la pila ens ofereix un potencial, un voltatge de 1,5, però este 1,5 se repartirà en la primera bombeta. Si fiquem el voltímetre en la primera bombeta, se reparteix 0,75 en la primera bombeta i si fiquem el voltímetre en la segona bombeta, 0,75 en la segona bombeta, ja que les resistències de la bombeta 1 i la bombeta 2 són les mateixes. És a dir, la pressió a la qual van els electrons se reparteix una part per a la primera bombeta i una part per a la segona. A l'hora de fer càlculs utilitzarem el que hem dit abans de resistència equivalent. Si sabem que la pressió, el voltatge al qual van els electrons se reparteix en la bombeta 1 i en la 2, podem dir que el voltatge 1, el voltatge total, serà igual a voltatge 1 més voltatge 2. Si això ho dividim entre la intensitat, a partir de la llei d'Ohm, recordeu, obtenim que, ja que la llei d'Ohm ens diu que el voltatge és igual a la intensitat per la resistència, si aïllem la resistència és igual a voltatge dividit d'intensitat. Aquesta expressió serà igual a resistència. Per tant, voltatge total o serà igual a resistència total més resistència 1 obtingut d'ací més resistència 2 obtingut d'ací.
Només cal que recordeu que la resistència equivalent en un circuit en sèrie se calcula sumant la resistència 1 més la resistència 2. En cas que hi haguen dos elements que ofereixen resistència. Si tenim 3, faríem resistència equivalent és igual a resistència 1 més resistència 2 més resistència 3. I així fins sumar totes les resistències que ens trobem. Ja podem començar a fer càlculs només recordant com sumar les resistències en sèrie. Som-hi!